12 vols entre Mallorca i Gran Bretanya han estat cancel·lats a causa de l'erupció d'un volcà islandès. La falta de visibilitat que hi ha en la ruta que segueixen alguns avions ha fet que es tallés el trànsit aeri a la zona. 6 vols que havien de partir de Son Sant Joan han quedat a terra i tampoc n'han arribat 6 procedents de diversos aeroports britànics. A les illes el nombre de vols afectats és de 9 i en el conjunt de l'estat de 75.